Bon dia o bona nit. El cinema català compta poc amb el públic, amb el que sent el públic en una sala. O sigui, fotem rotllos increïbles a la penya. I li fotem pel·lícules que dius, en sèrio m'estàs explicant això? Llavors el públic, no va a veure cinema català, collons, perquè fàcil no li fotem. Fàcil no li fotem. Passa que els catalans som uns acomplexats. I crec que és així des que va caure la dictadura de Franco. Esclar, el català, tant durant la dictadura com en altres èpoques històriques, ha sigut una llengua desprestigiada. Una llengua d'incultes, una llengua de pagesots, una llengua de la gent que no tenia calés per pagar-se les classes de castellà. Aleshores, quan ens van deixar fer tele en català, llibres en català, classes de català, van voler demostrar tot el contrari. Van voler deixar clar al món que el català no era una llengua de pagesots, sinó que podia ser una llengua de gent molt culta. I ens vam disparar invertint peles en llibres de poesia, obres de teatre molt excelses i pel·lícules que fa de molt bon dir que has mirat però que fa molta mandra mirar. Més de 4 dècades més tard no hem superat aquesta fase. Seguim veient que el català no té prou prestigi en molts àmbits i seguim anant de cultes per veure si així ho salvem una mica. I és cert que al català li falta prestigi, però ara mateix no li falta prestigi per ser una llengua poc culta. Li falta prestigi per altres coses. Un dels llocs on el català no té prestigi és a l'institut, entre els alumnes. Si vols ser guai, a l'institut no pots parlar català. El català és la llengua dels xiquets que treuen excel·lents a totes les assignatures excepte educació física i que no tenen ni mig negatiu ni mig full d'incidències perquè sempre es porten bé. Aquest és el perfil de persones que gasten el català a l'institut. Però els que tenen molts seguidors a TikTok, els que surten de festa, els que s'atreveixen a plantar-li cara al profe, els guais, en definitiva, parlen castellà. Si més no, parlen castellà entre ells. I si resulta que tu ets un xaval molt guai i el teu amic de la infància també és un xaval molt guai, però sempre heu parlat en català entre vosaltres perquè us dieu Jordi Vidal Vallverdú i Arnau Rovira Casals, si aquest és el cas, tu i el teu amic Arnau Rovira Casals parlareu en català ple de castellanismes, per dissimular que sou catalans i perquè ningú posi en dubte el vostre paper de malotes de classe. I per coses com aquestes, el català dels instituts cada cop està més castellanitzat. Perquè el català genuí, el català ben parlat, no et fa guai. Mola més parlar un català ple de castellanismes, perquè en realitat el que mola és el castellà. Així que, senyors de la Generalitat, si el català cada cop està més castellanitzat, no és perquè les classes de català es facin malament. Per tant, la solució no és canviar el programa educatiu de llengua catalana. Canviant el programa educatiu cada 2x3, l'únic que fas és marejar els profes de català que ja no tenen clar quan han d'ensenyar els pronoms febles, ni com cal fer-ho, ni si els han d'ensenyar mai. I la solució tampoc és comprar més llibres de lectura infumables perquè els nens es culturitzin. No! El problema no és a les aules, diria jo. El problema és que els xavals de l'institut viuen el seu temps d'esbarjo en castellà i per això és la llengua que acaben parlant. Juguen a videojocs en castellà, miren sèries en castellà, segueixen creadors de contingut en castellà, miren pel·lícules doblades al castellà, escolten música en castellà. Per què? Perquè de coses d'aquestes en català n'hi ha molt poques i les poques que hi ha estan molt poc promocionades. Queden amagades en un racó i ningú sap que existeixen, o pràcticament ningú. Fa poquet es va estrenar Avatar, que s'ha doblat al català, però quanta gent sap que la pot anar a veure en català? Potser s'han gastat una fortuna a fer el doblatge d'Avatar en català, però diria que la difusió que n'han fet no ha sigut prou estratègica, perquè molta gent catalanoparlant ha anat al cine a veure'l en castellà. I tot i així, a veure, quedi clar que haver doblat Avatar al català és un gran què. És una manera de perdre la por de fer pel·lis d'acció, sèries policíaques, sagues fantàstiques en la nostra llengua. Jo crec que és així com aconseguirem que augmenti la quantitat i alhora la qualitat del català als instituts. I dic que millorarà la qualitat perquè si hi ha més gent parlant català és més fàcil que aquell català sigui més bo i és més difícil que es contagii de castellanismes. Per cert, aquesta samarreta tan guai que porto és de La Incorrecta i la podeu comprar al seu web. Al principi del vídeo he parlat de Zona Franca. Aquest programa ho està patant molt perquè entreté a la gent i feia temps que ningú ens entretenia tant en aquest format i en català. És que Zona Franca s'assembla molt a la Resistència. Potser sí que s'hi sembla, però i què? Necessitàvem una Resistència en català i ara la tenim. Igual que necessitàvem una Operació Triunfo en català i van crear Eufòria. Igual que necessitàvem un Física o Química en català i van crear Merlí. Igual que necessitàvem un Fama Bailar i van crear Eufòria Dance. Que també et diré una cosa d'Eufòria Dance. Hauria sigut tot un detall que els ballarins que hi sortien parlessin en català, perquè n'hi havia un munt que només xerraven en castellà. Potser un dels requisits per sortir en un programa de la televisió pública de Catalunya seria, jo què sé,
parlar català, saber-ne una miqueta. No sé, dic jo. Sigui com sigui, no ens ha de fer patir que alguns programes en català puguin assemblar-se a programes espanyols. És que al cap i a la fi els programes espanyols s'assemblen als anglesos i els anglesos, jo què sé, s'assemblen als americans. L'originalitat està sobrevalorada. El que ens ha d'importar és que la nostra llengua estigui viva. I perquè estigui viva, ha d'estar viva a tot arreu. Si una llengua no es desenvolupa en un espai concret, s'atrofia i, per tant, s'acosta una miqueta més a la mort. No fer programes, pel·lícules, sèries d'entreteniment en català és fer que el català s'acosti una miqueta més a la mort. Sona tràgic, però és així. No sé si s'ha captat la gravetat de l'assumpte. Jo ja he dit tot el que havia de dir. Així que, a reveure!